Hem fet una parada per descansar, després de travessar deserts, muntanyes i oceans, però ja estem ací, molt a prop d'Alcoi. Suposo que sabeu qui sóc. Sóc l'ambaixador reial. M'he avançat a ses majestats per portar-vos un important missatge que us diré el pròxim 4 de gener, la vespra del millor dia de l'any, la nit de Reis. Aquest any també estarem amb tots vosaltres, però d'una manera un poc diferent. No tindrem cavalcada com altres anys, però els Reis vindran, i tant que vindran, i amb ells la il·lusió. Podeu estar ben tranquils. Els vostres regals i desitjos arribaran com sempre. També els Reis d'Orient, que han fet un gran esforç per estar amb vosaltres en uns temps tan complicats. Però sapigueu que el bon comportament que heu tingut durant tot l'any, i en especial les setmanes de confinament, els ha agradat moltíssim als Reis, que tot ho veuen i tot ho saben, i us recompensaran adequadament. Bé, ara vaig a descansar un poc, i d'ací no res, reprendrem el camí cap al Coi. Pronte tornaré a parlar amb tots vosaltres per donar-vos novetats molt importants. Així que, xiquetes i xiquets, estigueu molt atents durant els propers dies.